Bona nit i benvinguts a aquesta sessió ordinària corresponent al mes d'octubre, però que celebrem al mes de novembre amb l'absència d'una regidora, la senyora Dolors Pedrós. Els altres sí que estem a la sessió i seguint l'ordre del dia. Pel que fa a la part resolutiva, el primer punt, l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Si hi ha alguna qüestió de l'acte del darrer dia? No? Conforme. Doncs aprovada per unanimitat. El punt número 2, l'aprovació, si s'escau, de la modificació de les ordenances fiscals per l'any 2024. Bé, en principi la proposta és només la modificació d'una de les ordenances fiscals de l'Ajuntament, en aquest cas la número 7, la que regula el servei de recollida d'escombraries, tenint en compte la pujada de preu que es fa a l'empresa adjudicatària Urgellnet, en aquest cas d'un 9%, i havent parlat també aquí tots els regidors de l'Ajuntament de la voluntat que aquelles cases que hi haguessin menys habitants respecte als que n'hi haguessin més fos una miqueta més important la diferència, es fa una nova proposta de tarifa, de manera que en les cases habitades hi hagi una part fixa, que en aquest cas són 95 euros, i una part variable de 10 euros per persona, de manera que les cases on hi hagi una persona passaran a pagar 106 euros l'any, 105 euros l'any, les de dues persones 115, les de 3 125 i les de 4 o més 135. La resta de tarifes s'augmenten més o menys aquest 9%, habitatges de segona residència passen a pagar 122, amb compostador 98, masies 51, bars, cafeteries o establiments similars 127, empreses de serveis també 127, tallers i locals industrials 132, comerços d'alimentació, begudes i restaurants i pastisseries 170, residències, centres de dia i similars tenen també una part fixa, en aquest cas de 300 euros, i una part variable de 10 euros per usuari autoritzat que tingui la residència, per tant en aquest cas ara mateix aquí 510, i després altres locals no inclosos 132. Continua vigent la bonificació vinculada a la utilització de l'àrea d'emergència, d'un 5% de si s'utilitza entre una i 12 vegades i d'un 10% si no s'utilitza en tot l'any, i en principi aquesta seria la proposta. Si hi ha alguna qüestió, doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat. El punt número 3, l'aprovació, si s'escau, del calendari de cobrança de taxes per l'any 2024. És el mateix calendari que tenim fins ara, en la qual de l'1 de març a l'1 de maig es gira la taxa d'aigua del segon semestre de l'any anterior, de l'1 de juny a l'1 d'agost clavegueram i cementiri, i de l'1 de setembre a l'1 de novembre aigua del primer semestre de l'any en curs. Tinguem en compte que només és el calendari dels tributs que cobrem nosaltres, ¿vale? IBI, IAE, basures i cotxes que ho cobra la Diputació té el seu propi calendari. Si hi ha alguna qüestió, doncs passem a votació també. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat. El punt número 4, l'aprovació, si s'escau, del plec de clàusules administratives particulars per la contractació relativa al projecte de reforma de l'enllumenat públic de Castellserà, depenent de la subvenció dels fons europeus dels 5.000. Bé, teniu el plec de clàusules que us van fer arribar, en principi, el plec de clàusules amb algo més de l'habitual, tenint en compte aquest tema europeu. Amb els temes del 5.000 tampoc no es poden fer millores, d'acord? Per tant, a la puntuació veureu que només hi ha la part econòmica i de garantia, perquè no es permeten millores. Ara quedarà el plec aprovat, estarà a exposició al públic 30 dies hàbils i després engegaríem la licitació de l'obra. Normalment aprovem plec amb licitació, però en temes europeus millor anar a poc, no sigui que després mos tombin alguna cosa. Si hi ha alguna qüestió del plec, doncs passem a votació també. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat. Bé, passem a la part d'activitat de control. El punt número 5 dona compte al ple de l'informe d'intervenció relatiu al període mig de pagament del tercer trimestre del 2023. En aquest cas, el pagament mig a proveïdors és de 6 amb 89 dies. Aquí hi ha moltes factures, el que és enllumenat, que
algunes ens gira el rebut i llavors el que fa és disminuir una miqueta el temps de la factura. Normalment acostumem a pagar a 30 dies. El punt número 6, donar compte dels decrets d'alcaldia. Tenim la relació des del 155 al 170. Si hi ha alguna qüestió d'alguns d'aquests decrets que vulgueu comentar. Acabada l'activitat de control, l'apartat C, que és pregs i preguntes. Si hi ha alguna qüestió que vulgueu comentar. No? Vale. Si hi ha algun tema... No? Vale. Doncs donem per finalitzat la sessió d'avui. Gràcies per acompanyar-nos.